Moltes vegades podem entendre els conflictes en termes de polaritzacions. A què em refereixo amb polaritzacions? Doncs dues parts, dues persones, dos països, dues cultures, dues parts internes, que d'alguna manera estan enfrontades, que tenen dificultat per escoltar la necessitat de l'altre i el que volen és fer guanyar la seva postura. És com que estan en conflicte, en guerra, i a més tendeixen a fer-se més extremes, no? Quan més poder vol i té una part, més extrem es fa l'altra, que genera una reacció més gran en l'una, i així es va com alimentant aquesta roda que fa escalar, no?, la violència, el conflicte, no? Per exemple, a nivell intern, no?, de vegades amb les parts internes, doncs les dificultats de procrastinació, si observem, normalment hi ha una part que està exigint molt. Has de fer això, ho has d'acabar, ja ho hauries d'haver fet, ho has de fer perfecte, no? Una part que exigeix, que pressiona molt, i una altra que es comença a rebotar. Doncs per què ho he de fer? Estic cansada, no vull, que s'enfada amb aquesta exigència, no? I que d'alguna manera el que fa és anar com allargant, intentant doncs escapolir-se d'aquests deures, d'aquesta exigència, no? O altres conflictes, no?, que tenim amb diferents parts internes, quan tenim una part mental, racional molt forta, que sempre té com tot el poder, és la que porta el control, és la que guanya, no? I, per exemple, la part del cos no se sent escoltada, no té espai per poder drenar, per poder-se expressar, moltes vegades surt en forma de sintomatologia, no sé, sintomatologia digestiva, problemes, ja siguin malalties diagnosticades o que es coneixen, com d'altres que no es coneixen tant, no? No vull dir amb això que totes les malalties són d'origen psicològic, ni molt menys, sinó que moltes vegades les polaritzacions i els conflictes interns mantenen, afavoreixen o fins i tot empitjoren una sintomatologia corporal, no?, del cos. I penso que és un moment molt important, perquè si ens fixem com a mínim a nivell mundial, realment les polaritzacions estan a l'ordre del dia, no?, i cada cop tenen com més pes. Tenim també tot un tema amb l'extrema dreta, no?, que no deixa de ser una polaritat, i com... Bé, penso que és un moment important per poder-ho treballar, i aleshores no sé si saps que el dia 4 de juliol amb el Marc Lleonart fem un taller de ioga i creixement personal, i aquesta primera sessió que farem el 4 de juliol és una miqueta una primer taller com més genèric, que després aprofundirem en un cicle de ioga i creixement personal, que seran 5 sessions de setembre a gener, un al mes, un dissabte al mes, també en el mateix horari, de 9:30 a 11:30 del matí. I aquesta primera sessió la hem volgut enfocar des del punt de vista de les polaritzacions, no?, perquè sigui com el nostre fil conductor d'allò que cadascú vulgui treballar a nivell personal, doncs poder d'alguna manera observar si hi ha algunes parts enfrontades, ja siguin internament, amb conflictes amb una altra persona, a diferents nivells, i ens agradaria que aquest fos el fil conductor de la pràctica que farem en aquest primer taller. O sigui que si tens ganes d'apuntar-te, ja saps, a la meva web, rosetordera.cat, trobaràs més informació i la manera d'inscriure't, i si no també presencialment a Zona Ioga, a Sabadell, que és la sala on farem aquest taller. Moltes gràcies i fins aviat.